L'associació literària Set Plomes de Mollet ha celebrat el seu tradicional recital de poesia de primavera. De nou, la Marineta ha tornat a acollir la trobada que reuneix els amants de la poesia. Com ja és habitual, cada recital se centra en un poeta i enguany han volgut enfocar-se en els versos de Vicent Andrés Estellés amb motiu del centenari del seu naixement aquest any. D'aquesta manera, els 25 participants d'aquesta trobada han recitat poemes del poeta valencià i aquí també ha decidit presentar alguna proposta pròpia. Sigui quin sigui el poema, l'objectiu d'aquesta activitat que impulsa Set Plomes és promoure la poesia i compartir una estona literària. Gràcies. Fer un recital trobant-nos a tots els que estimem la poesia i al mateix temps pues, també conèixer una mica més el poeta, perquè hi ha molts que ja el coneixen bé i altres que no el coneixen tan bé i el coneixeran. Jo sóc una que el coneixia, però ara el ve d'escollir poesia tal et fa entrar més en el personatge i que veus que és un gran poeta.